Fa més de 150 anys que la meva família tenim vinyes, que estigui documentat, i oliveres també. El que passa al celler és de l'any 98. Abans el meu avi concretament tenia granges de gallines, de porcs, i la vinya era un complement que el que feien és vendre el raïm, elaborar algú per consum de casa, però bàsicament era això. I a principis dels 90, el meu avi i el meu tiet, el meu avi és, es diuen Josep Foraster, són qui van començar el projecte del celler. La idea va ser reconvertir algunes vinyes, canviar algunes varietats, mantindre'n d'altres, i va ser l'any 98 el primer any que es va entrar raïm a Mas Foraster. Ara vam començar fent dos vins, que eren aquest, el Josep Foraster Criança i el Josep Foraster Collita, i ara fem sis vins. No, sis i mig, perquè hi ha un que fem molt poques ampolles, que és un rosat. Vale? I us explico una mica la conca i després segueixo amb el celler. Si nosaltres estem a la conca de Barberà, sabeu que està a prop d'aquí, de fet és per una banda limítrofa amb el Penedès. El que tenim és que estem totalment rodejats per muntanyes i tens la selva de Miramar, tens la selva del Tallat, les muntanyes de Prades i totes les vinyes estan més o menys als vessants d'aquestes muntanyes. El que ens aporta això és que també tenim una alçada entre 350 i 800 metres, però les vinyes realment estan plantades de 350 a 600, vale? La majoria de vinyes. I estem a uns 30 quilòmetres realment del que és el... En línia recta estaríem a 30 quilòmetres del mar. Vale? Tot això que ens dona? Que tenim molt contrast tèrmic. O sigui, a la conca, a l'estiu, durant el dia estem a 30-35 i a les nits sempre baixes per sota de 20. Normal és estar a 15 a les nits. Això et dona que el raïm té maduracions bastant llargues, perquè el raïm durant el dia treballa, no? Té el sol, la calor, tot això el fa treballar, però a la nit, al baixar la temperatura, para la maduració del raïm, te dona maduracions llargues i te manté bastant l'acidesa, no? I això et dona frescor, que és el que intentem demostrar en tots els vins, que tots són diferents, però intentem mantenir això. Vale? I després també tens molta la marinada, sobretot, que t'arriba del Mediterrani entre les muntanyes, per l'estret de la riba, i això et dona bastanta sanitat amb el raïm, no? O sigui, aquests dies vent hem tingut tots, aquí també, suposo, però si una mica de vent en tenim sempre, quasi, pràcticament sempre. I això és, ens va bé perquè cal fer menys tractaments. De fet, des del 2005 estem treballant en agricultura ecològica i la nostra idea ara és, de cara a l'any que ve, certificar-ho. Fins ara no.